ヒューマンロボットインタラクションとかアンドロイドサイエンスっていうところに興味を持っている人間です。Bé, i a part de tot això, doncs en els meus interessos està la interacció entre humans i robots i la ciència d'androides. でそういうものを使って僕の個人の望みっていうのは現実世界でロボットを動かすっていうのをどうやってやっていこうかっていうことは僕の夢としてやってます。El meu desig, el meu somni és poder continuar treballant en el fet de que els robots tinguin un paper a la societat, de com funcionen aquests robots en societats, com es mouen i què poden fer. で最近はずっと青年団っていう劇団と一緒にずっと働いててずっと世界中回ってるのであんまり研究室に入れないんですけどもそういう感じで仕事をしています。Però últimament, com que estem treballant molt intensament amb la companyia de teatre Senendan i anem a diversos punts del món, la veritat és que no tinc gaire temps d'estar al laboratori investigant. でじゃあちょっとお話を始めようと思うんですけどもなぜこういうプロジェクトが始まっているかっていうことをロボットの研究側からちょっとお見せしようかなとご説明しようと思います。Molt bé, ja per començar una miqueta el gruix de la xerrada, en primer lloc m'agradaria partir des del punt del per què un projecte així, per què aquest projecte, per què aquesta investigació, per què aquesta col·laboració amb els robots. でこれは有名な、背景からお話ししますとこれは有名なアンキャニバレーっていう現象が、報告されています。I partim d'aquest fenomen, d'aquest efecte, l'uncanny barrier que es diu, la vall inquietant. でこれは何かっていうとですねロボットの見かけとそれから人間の親近感親しみやすさっていうものの関係を言っている仮説です。És una teoria que posa en relació l'aspecte del robot amb l'aspecte com més s'assembla al